estem aquí en el Col·legi Públic Gómez Navarro, que, per cert, en breu complirà el 75 aniversari. Bueno, també sabeu que el col·legi va començar el 7 de setembre i, bueno, pues ja estan tots els xiquets en el seu lloc. Quan vaig prendre posició de la regidoria d'Educació, vaig trobar unes carpetes plenes de llistats de deficiències de tot l'edifici educatiu. Bé, aquestes deficiències, en la gran majoria, eren responsabilitat de Conselleria de Institucionales. Me van posar en contacte en Conselleria i, bueno, pues a falta d'una resposta, pues en els dos pressupostos que este equip de govern ha fet, pues hem dedicat una part important del pressupost per a solucionar aquests problemes. De moment, aquí, com veieu, en el Gómez Navarro, pues me van demanar en un principi pintar la fachada, que estava, la veritat, en un estat lamentable. És molt important la imatge d'una escola a l'hora de que els pares la trien, no? També, bueno, això va ser l'any passat. Aquest estiu hem canviat el piso, que estava també realment en un estat lamentable, ja no hi havia manera de netejar-lo ni de ninguna manera. I, bueno, també, juntament en els treballadors de la casa, vam fer un invernadero, que amb els xiquets fan activitats. També, bueno, pues el porter automàtic que vam arreglar, vam posar. I, bueno, una de les coses que tenim pendent és, que està ja en els tràmits de l'Ajuntament, és que aquest edifici té la calefacció de gasoil. I com a que el gas natural passa per aquí per la porta, anem a adequar la instal·lació al gas natural. És més econòmic per l'Ajuntament i, a més, pues, tot el que és contaminació, realment també contaminant molt. Realment, el llistat de deficiències que volen trobar ha disminuït en una gran part, si és cert que bueno, pues, els edificis educatius pues, estan plens de xiquets i això desgasta. Van sorgint coses noves, però res a veure els llistats que tenia, que a més que vaig demanar la setmana passada el llistat d'aquestes deficiències del Col·legi de tots els centres i res a veure en el que havia. Per exemple, també, en el caixa d'Albornoz, també ens van demanar que tenien els columpios allí per al pati de xiquets i estaven bueno, pues en els mesos que sabeu que aquí hi ha molts mesos de sol, feia molta calor i vam posar un teixat que realment va quedar molt bé. També vam insonoritzar l'aula de música, que bueno, pues això pues, molestava el resto de xiquets que estaven al costat estudiant, i també li vam posar calefacció, que no tenia. També vam fer una divisió d'un espai que les segones necessitats educatives van variant i, bueno, per a millor utilització de l'espai, pues, van fer unes divisions que, bueno, que l'escola, la veritat, que estan molt contents. I també es van posar el porter automàtic. I tot això, ara seguiré, però sempre, tot això acompanyat per el treball que s'ha fet per la regidoria d'infraestructures, que sempre té algun treballador de la casa en algun centre. El Jesús Navarro, bueno, pues, ens van demanar, per part del centre i per part dels pares, que la part infantil tenia un teixat que, bueno, pues, estava fent un material que no era molt bo per la salut, i van canviar tancament de xat. La caldera de la calefacció, que realment aquesta caldera, si s'hagués fet el manteniment com tocava, no han hagut que canviar-la, i va costar molt diners, perquè a més era ja qüestió de fer-ho per a xiquets. Altra cosa, altra demanda que tenia l'escola era una escalera d'incendis, que tenint en compte que pues, tenien que així sobre uns 200 manyacos, bueno, 200 xiquets, tenir una escalera en un moment que passara alguna cosa, una escalera només, i a més aquesta escalera passa per damunt de la caldera, que és on pot sorgir algun tipus de perill. També van solucionar l'aula de música i bueno, pues, canviar el rei de canastres de xiquets, i el que també van fer va ser bueno, la pista esportiva que té el Jesús Navarro. Tenia com un escaló molt gran on els xiquets pues, tenien perill de caure, i bueno, per això se va rellenar i va quedar molt bé. En l'Afonso X bueno, pues, també van fer una divisió d'aules per el mateix motiu
que he comentat abans. També van insonoritzar l'aula de música i està també preparat els tràmits que corresponen per a posar la calefacció. I bueno, pues, també canviar tableros i el rest de canals. En el camp del Valero, com sabeu, ja va fer una aula nova, que era una necessitat per al millor funcionament de l'educació de xiquets, i estem ara demanant pressupostos per a que aquesta escola, després de ja no són 25, són 27 anys, puguen tindre una calefacció com diuen ells. Bueno, per finalitzar, l'escola infantil van canviar totes les portes exteriors, que estaven també molt mal, van pintar l'interior i la fatxa, i bueno, ara el que hem fet ara és demanar cadires xicotetes per al tamany de xiquets. I el referent al Jorge Juan, la veritat és que ara després vos comentarà el regidor d'infraestructures, és una escola que, a pesar de la nova que és, ha necessitat molt, molt del treball del treballador de l'Ajuntament, perquè és sorprenent que les obres noves que costen aquesta quantitat de diners no se facin com Déu mana, a més, rotures i coses que no haurien d'haver passat. L'hivern passat, el director s'ha posat en contacte amb mi perquè la calefacció, aquesta escola no recorda si tindrà 5-6 anys, tot el mes, en la calefacció, per una part se sucarraven parlant i per altra part se gelaven. Bueno, això me vaig posar en contacte amb l'empresa Ciesa, amb l'empresa que s'havia subcontratat el tema de la calefacció, diguent-li que no podia, que això no podia passar, que això era cosa del primer moment no havia funcionat, i bueno, pues, la van arreglar i evidentment estaven encara en garantia. Ara tenim el mateix problema en el sistema de llum, estan els llums d'emergència, estan tot el dia enxufats, des del primer moment que s'ha fet aquesta escola. Per tant, simplement dir-los al poble de Novelda que el nostre interès per solucionar tots aquests temes del nostre projecte educatiu, que anem a seguir, que evidentment la situació econòmica no és la que tots voldrien, però que en el pròxim pressupost anem a seguir fent aquest esforç per a aquest llistat, bueno, que es vagi disminuint més. Contínuament, una brigada de treball de forma permanent tot l'any, actuant en les distintes incidències que puguin anar sorgint en els centres, i en el cas concret, pues, durant aquest mes de juliol i agost hem estat tots treballant perquè la incorporació en els col·legis estiguin tots ells a punt i en ordre per poder iniciar els cursos. Tot això és fruit de la bona relació que existeix i bona coordinació entre les dues regidories i les direccions dels distints centres. Periòdicament establim una sèrie de reunions on anem, diguem que, anotant tot el que se va fent i totes les coses noves que van apareixent els gairebé. Hay que recalcar que, bueno, dintre de les actuacions que s'estan fent, moltes d'elles no són competències municipals, però no obstant nosaltres estem acometent-les, perquè sí que posem en primer lloc pues, la qualitat de l'educació, la qualitat de l'estat dels xiquets de Novelda. Les actuacions més importants que s'han fet, sobretot han sigut en el centre en Gómez Navarro, que és on ens encontrem ara, en el Jesús Navarro i en el Sánchez Albornoz. I després han hagut altra sèrie d'actuacions ja més puntuals en l'Alfonso Savi, Carmen Valero o inclús en el Jorge Juan, que com ha comentat antes la regidora, pues, és sorprenent que encontrem algunes deficiències que no són pròpies d'un centre que està recent construït. No obstant, queden coses d'encà per fer. De fet, aquestes coses que hem de fer, el que s'han fet és deixar pues, resultats, per exemple, de ballats exteriors i totes aquestes coses que no importa en un moment determinat que el curs escolar ja s'hagi iniciat, per la qual pues, podrem anar com en tres obres al mateix temps que els xiquets estan donant classe.